Bé, van plantejar el curs de cuina dins el que és el programa Foro perquè teníem persones que estan en recerca de feina que en el passat havien fet insercions en el món de la cuina que potser no havien estat tots els exitoses que haguessin pogut estar per manca de coneixements, d'habilitats, per tenir una idea de lo que era una cuina no realista. I en un moment donat varen plantejar que seria una bona opció fer una formació que els hi permetés veure el que després volien a una cuina. I després teníem també un grupet de persones en un moment de la seva vida que no tenien massa clar cap a on enfocar-se, que sí que feien una demanda clara de formació i que tenint la cuina dins el que és la idiosincràsia econòmica de la nostra illa com un recurs un poc més fàcil, diguéssim, plantejaven una futura inserció dins cuina, però sense tenir formació. O sigui, que el que s'ha plantejat és que sigui una opció de feina tant per gent que ja ha tocat el món de la cuina com per gent que s'ho planteja de cara en el futur. La resposta ha estat molt, molt bona, perquè el curs, la veritat és que dura poc temps, però és bastant intens. O sigui que no només han vist operacions bàsiques en el sentit de normativa d'higiene, seguretat alimentària, seguretat dins la cuina, coses tipus talls, etc., sinó que cada dia han preparat un menú complet, el que els ha permès veure moltes elaboracions, conèixer diferents aliments, de fet a vegades se sorprenien perquè veien aliments que no coneixien, de quina manera elaborar-los. O sigui, la resposta està molt, molt positiva. Doncs el curs m'ha agradat molt, m'ha sorprès molt en tan pocs dies gent que no havia entrat mai en una cuina com han avançat i han millorat. I bueno, les sinergies que s'han creat després estan molt bones. La idea és que recrear un entorn el més professional possible perquè quan ells vagin a treballar estiguin preparats. La idea tampoc era aprendre a cuinar, aprendre a fer perfecte aquests plats, però sí a preparar els ingredients i les tècniques de preelaboració, les reparacions bàsiques que són necessàries per elaborar aquests plats. Aprendemos a hacer tartas, pasteles, bizcochos, galletas, cosas muy importantes. Si es para ayudar en una cocina, pues muy bien, mucha amistad, compartimos todo y es muy agradable. El curso está muy bien, hemos aprendido muchas cosas, hemos aprendido a hacer pan, pelar pescado, hacer caldos, hacer fideuá. Hoy estamos limpiando una sepia, estamos aprendiendo a quitarle las huevas, lo que guarda la tinta, el coral también de la sepia y ya está. Y el curso me ha parecido muy bien porque he aprendido mucho y he tenido una buena profesora que se llama Ainhoa. No esperaba aprender tanto y he aprendido demasiado porque como me gusta la cocina he aprendido mucho. El curso es genial, la verdad se aprende muchísimo, buena profesora y cosas que a lo mejor, cosas cotidianas que en casa no se hacen, pues en cocina la verdad que son muy interesantes. Aquí va a ser algo más básico. Pero oyendo esto, vamos, hacemos cada plato que es de como vamos, parecemos niña Michelin. Yo espero de que me salga un trabajo, porque claro, tengo una experiencia, gracias a Dios con ella, y espero que me salga un buen trabajo, la verdad. Vaya pinta que tiene esto. Les operacions bàsiques, res, o sigui, han fet un menú diari d'entrant, primer plat i postre, han complit tot el que havien de fer, Ainhoa us ho pot explicar, tot tema d'higiene, tema de normativa de cuina, receptes... I no serà l'únic.